El Mallorca acabarà la primera volta de la Lliga en posicions europees. Ahir va derrotar el Deportivo de la Coruña per 2-0 i ja ha signat la millor primera volta del club a primera. 9 de 9 i res de nou a Son Moix. El Mallorca ha guanyat tot el que ha disputat al seu estadi i ahir no va ser diferent. L'equip de Gregorio Manzano va fer el partit més complet de la temporada contra un rival directe en la lluita per les places europees. Sencillamente los futbolistas han estado maravillosos. La verdad, es el mejor partido de la primera vuelta hasta el momento. Des del minut 1, els vermellencs es varen mostrar superiors i varen tenir el control de la pilota en tot moment. Julio Álvarez va tenir l'ocasió més clara amb aquest remat al pal i Borja Valero va xutar massa alt amb tota la porteria per ell. El Mallorca jugava bé, però no va ser fins a la segona meitat quan varen arribar els gols. Just començar, Mario Suárez va aprofitar una errada defensiva per marcar el primer de l'hora baixa. El 2-0 va sortir de les botes de Dudu Awate. El porter mallorquinista va treure i el Xori Castro va ser més llest per guanyar la partida Manuel Pablo i marcar per davall les cames d'Aranzubia. Amb aquesta victòria, el Mallorca ja té 33 punts a la seva butxaca i en 10 més signarà una permanència que enguany serà barata.